benvinguts. Passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases del... Eli Carlos han trobat la parola sec, amb 8 punts, molt bé, però dic-lo, home, que t'hi pot escriure. Han tret un espel, la Carla i la... Cèlia. Molt bé, han tret un espel guapíssim. Ara l'heu de posar, Feliç amb mi somriure és fàcil. Els problemes